a color o en blanc i negre, en horitzontal i en vertical. Algunes de les obres que s'exposen en el hall del Centre Cultural d'Almussafes mostren paisatges. Altres, escenes del municipi. Els participants del 4è Encontre de Pintors d'Almussafes exposen les obres que realitzaren en aquest encontre perquè puguen ser visitades pels veïns i veïnes. Una mostra que estarà oberta fins al 18 de maig. En aquest temps, els visitants podran votar per les seues obres preferides.